Salutacions, què tal, com estan? Nosaltres seguim el nostre recorregut fester pels pobles de les nostres comarques i els convidem a que el facin de la nostra mà al nostre informatiu. La Llosa de Ranes gaudeix dels tradicionals dies del xiquet i del jubilat i de la multitudinària nit de paelles a l'Avinguda Jaume I. La Pobla del Duc celebra el 8è concurs de carrosses a la plaça de l'Església en el marc de les seues festes patronals. En el marc de la festivitat de Sant Miquel, Benigànim acull l'espectacle de l'Ambaixada Cristiana. L'esplanada de l'Auditori Lluís Peiró de Montaverner es converteix en una gran cuina on el veïnat gaudeix de la nit de paelles. La programació festiva ha d'estar pensada per a tots els públics i això a la Llosa de Ranes ho tenen ben clar. Han preparat activitats per a grans i per a menuts, activitats de dia i també de nit. Les de la Llosa de Ranes són festes pensades per a tots els públics, com ara mateix veuran. Si el divendres 23 d'agost va ser el dia dels xiquets amb parc infantil de diversió i aigua, la localitat va celebrar el dissabte 24 d'agost el tradicional dia dels jubilats i la nit de paelles. La jornada començava a la una de la vesprada amb una missa solemne en honor als majors del poble i seguidament tots gaudirem d'un dinar de confraternitat patrocinat per l'Ajuntament a la localitat de Pobla Llarga, en el que, com no, tampoc faltarien els festers de 2024. Un dia de merescut reconeixement als més majors del poble que va reunir vora 470 persones per gaudir de la seva companyia en un acte específicament dedicat a la seva tasca. És un homenatge que fem des del poble de la Llosa de Ranes a totes aquelles persones majors que avui en dia són tan necessàries en les nostres famílies. És un dinar molt acollidor i ens trobem molt propers uns a altres. Els majors van passar una bona vesprada mentre conversaven i compartien experiències. I això és una celebració molt bonica per a tots els jubilats del poble, que ens juntem així en harmonia i molta alegria. Ai, mira, bé. I molta gent, la gent del poble està molt il·lusionada en este dinar i se ho passa molt bé. En fi, que és festeros també, per acompanyar-nos. Vale, soc Salvador Suárez, soc jubilat i estic així en el dinar que més vegades ha vingut jo, més que ningú. Quan era conseller ja venia, i de jubilat més. També aquest any, com és habitual, els dos veïns més longeus del poble, Felicitat i Evaristo, han rebut un reconeixement especial. A les 10 de la nit va continuar un dia replet d'activitats amb un dels actes més multitudinaris, la nit de paelles, que va congregar a pràcticament tot el poble a l'Avinguda Jaume I per gaudir d'un bon sopar amb el nostre plat més valencià. Això és un acte que organitzen els festers i nosaltres aquest any que ens ha tocat som els que repartim la llenya, organitzem un poc també on es fa les paelles, donem beguda i és un acte pues, del qual les quadrilles s'ajunten i se crea el comboi. Després d'això està l'orquestra i després m'ha fet l'escomiat. Aquesta és una nit de tradició. Això és tradició, això és tota la vida. Això és el millor. Este, per mi, este i demà, les carrosses són els millors dies. No sóc el cuiner oficial, hem de quadrilla. Sempre no, un sacrificat, no? Sempre hi ha un que la frescoreta està d'agost i ara moltes ara s'hi vol el poc. Tots a la seva manera participen. Que fa la paella, Vicent, tots controlem el foc, us porten la cervesa, sí, col·laborem tots. Bé, la seva verdureta, conillet, pollastre, pimentonet i ben feteta, molt de carinyo. El que diu el xef, nosaltres l'hem de fer. Què vol cervesa, li donem, què vol, ahí està. I el tinc i el meu amic Romero, que és el que posa tota la llenya i controla tot el foc. Això és una alegria. Si tinc el meu amic Pepe, que és el gran cuiner, esperem que isca molt bono i me la mengem molt a gust. Grans i menuts gaudiren amb les seues famílies o quadrilles d'amics d'una jornada intensa en un ambient immillorable. Després de la protocolària entrada de moros i cristians, les comparses de la Pobla del Duc havien de mostrar-nos la seva cara més desenfadada. Ho feien disfressats amb el tradicional concurs de carrosses, que amb aquest ja complix 8 anys.
El diumenge 25 d'agost va ser un dia ple de risses i bon ambient a la Pobla del Duc, que va celebrar la 8a edició del concurs de carrosses. Per la vesprada, els participants es van concentrar a la plaça de l'Església, que estava plena de gent que no es va voler perdre l'acte. En la primera fila, la comissió festera del 2024, que com veurem seran espectadors actius d'una vesprada molt esperada per a totes les comparses morocristianes. Se celebra pues, les comparses i o qui vulgui apuntar-se pues, pot realitzar una carrossa, un espectacle o sense. Hi ha diferents tipus de carrosses, però una part estan les carrosses que no tenen no puntual la carrossa, sinó l'espectacle que fan, i per una altra part es puntua el treball que fan en la carrossa i l'espectacle. Les andaluses ens donen la benvinguda amb Arnús per després descobrir unes excel·lents gimnastes. Els guerrers del Duc triarien per a portar a escena el trend més viral de TikTok. Com no podia ser d'altra manera, els protagonistes que ens feren assaborir la glòria en l'Eurocopa no faltaren en la desfilada. Foren els cabuts que imitaren un dels gols que encara ens posen els pèls de punta i feren ballar a tota la plaça amb la potra salvaje, himne que s'apropiava a la selecció espanyola de futbol. El concurs de carrosses de la Pobla del Duc és tan màgic que transforma mores tuaregs en autèntiques roqueres. I ara viatgem de l'interior a la platja per a trobar-nos amb el bon marí fet a mida pels bufalifes, meduses, crancs, peixets i sirenes sense cap vergonya. Els futurs festers, els del 2025, també participarien fent la seva particular interpretació del Rei Lleó. I per a tancar el Jaleum, s'ocurraren de valent amb un bon guió i balls que animaren a tots els presents. Molta varietat d'espectacles, de diversió, molta col·laboració, han participat 7 grups. I res, ara el que resta del dia d'avui ens anem al concurs de paelles i allí entregarem els premis de les carrosses i els festers entregaran el premi de les paelles. El públic va gaudir d'una vesprada molt entretinguda. Grans i majors, com Pepe i Carrillo, un dels primers en organitzar festes a la Pobla del Duc. Nosaltres hem sigut els primers en enfocar això. Clar. De totes maneres, està eixint molt bé, les festes estan l'horant les festes d'enguany, ho estan fent tot molt ben programat i el principal és que la gent acudia a tots els actes. Has visitat parauletes? Això és una gràcia. No, sí, la gent jove cada volta està més preparada per tot, sí. Per la festa i tot, i molt, molt bonic ha sigut tot. Com cada any i ja en van 8, aquest és un concurs que fa passar una vesprada de diumenge d'allò més divertida. La història, ja ho saben, està contada, però cada any Benigànim la reviu a través de les seues ambaixades. Nosaltres hem assistit a la Cristiana una vegada els moros havien conquerit el castell. Així va ser. A poqueta nit del diumenge 25 d'agost, en el marc de la festivitat dedicada a Sant Miquel Arcàngel, l'activitat festera de Benigànim es concentrava al castell del Parc de la Beata Inés, que va acollir la gran ambaixada cristiana, un dia en el que els representants municipals, el de les festes patronals i els de les comparses, acudien en comitiva per a contemplar una nova lluita entre moros i cristians, ara en un acte que va enfortir la fe dels cristians i va alçar la ira dels moros, incrèduls davant la resurrecció. L'ambaixada, ara de vesprada, representen quan guanyen els cristians. Fem un poquet de teatret, aixina de pues, tot el tema de la conquista i tot això, i al final pujaran els cristians a conquistar el castell. Els textos, a veure, els textos són una adaptació que té molts anys, que cada any pues, se pot modificar un poquet,
però que la veritat que són molt bonics, estan escrits en vers i anem a veure si fem gaudir un poquet a la gent en esta ambaixada. Baix l'atenta mirada dels moros en postura defensiva i a lloms d'un cavall va fer aparició el capità dels cristians templers, Alejandro Pellicer, junt al seu ambaixador per a fer entrar en raó als de la mitja lluna. Va aconseguir conquistar eixes terres i castells deixat i vall de Vilar. Però alguns mesos després el pergueren els cristians, perquè alguns moros decidits que s'havien rebel·lat l'atacaren plens de força i el guanyaren en combat. Des d'eixe dia funest, que pesa com un pecat, no tenim altra obsessió que recobrar-lo quan abans. I ara és el moment propici, perquè el blanco ha retornat. Preparats per a la guerra, devem abans parlamentar, per si els morts s'avingueren a rendir-se per tractar. És difícil aconseguir-ho, però ho tenim que intentar. A del castell, a dels moros que dominen el fortí. Tinguem en compte que vos tractaríem bé, respectant les vides i castells, la llengua, religió, les lleis de l'aljama i les costums, estaríeu predispostos a rendir-nos el castell, a nosaltres els cristians, que venim en nom del rei? A ningú cristià del món rendirem aquest castell. Moros de la moreria, que sou tan cabuts i sords, com rebutgeu nostra oferta de pau i submissió? Els templers ara vindrem a cercar i batre el lloc i aconseguir per la força vostra total rendició. I després hi haurà escarment per a tots els moradors i farem captius aquells que s'escapen de la mort. Eixes dures amenaces no valen res ni fan por. Tenim el poder de Déu contra esperits de relleu. Tenim el poder d'Alà que sempre ens ajudarà. Cristians tots, a recuperar este poble del castell! Sagraïts tots, a guanyar respectant la nostra pell! De res serviren les negociacions, les demandes cristianes de rendir el castell i pactar amb els moros sense arribar a la lluita van ser escoltades, però no acceptades, així que els lluitadors eixiren a la plaça per tal de combatre pel triomf. Els soldats moros i cristians són valerosos i forts, així que no es deixen guanyar fàcilment. Després d'una cruenta batalla en la que el bàndol moro va aconseguir demostrar la seva destresa al camp, la superioritat dels cristians va ser palpable. Eliminats els guerrers, el capità cristià s'apropa a les portes del castell per a lluitar cos a cos amb la capitana, l'últim escull abans d'aconseguir fer-se l'amo de la fortalesa. Finalment, i després d'una lluita feroç, el capità cristià aconsegueix ferir-la de mort i vèncer. Emocionat i coseria, però això hi ha que sentir-ho, hi ha que viure-ho per saber el que és. És una il·lusió i és una emoció que és indescriptible, vamos. A mi sempre m'agrada la festa, i la veritat que molta emoció, també un poc de llàstima perquè ja s'acaba, però molt contenta, la veritat. Este any, mira que també vaig ser regina, però puc dir que com a ambaixadora ho ha superat totalment i no, molta emoció sobretot i poques ganes de que s'acabi, la veritat, no vull que s'acabi. Uns han perdut el castell i altres, malgrat haver perdut milers d'homes al camp de batalla, han aconseguit el triomf. Com veuen, les ambaixades a Benigànim són sempre un dels actes amb més públic i és que, per moments, sembla que les comparses, tant mores com cristianes, actuen baix l'embruix del poder, fent partícips de la seva emoció a tot el poble. I a l'hora de sopar, nosaltres els posem en taula les paelles que es van cuinar a la localitat de Montaverner i els fem una pregunta. Són vostès de cullera o de forqueta? Montaverner va congregar el diumenge 25 d'agost la nit de les paelles, que sempre és un acte molt esperat per als veïns del poble, ja que és motiu d'alegria i germanor. Esta és una de les activitats incloses a la programació festiva que més gent acull, tractant-se d'un dels actes més multitudinaris d'agost. Avui és la nit de paelles i s'han juntat tots i després ve l'orquestra La Pato. N'hi ha molt de comboi i molta festa. És un dia que la veritat se passa molt bé.
A l'esplanada de l'Auditori Municipal Lluís Peiró es van reunir comparses, quadrilles d'amics i familiars que gaudiren d'este plat típic valencià que es va cuinar al pàrquing del recinte, amb l'única condició d'estar elaborat exclusivament amb foguers de butà en tractar-se d'una àrea enquitranada. Avui estem celebrant el Dia de Paelles, que és com aquell que diu el primer dia que ens juntem tots els moros en tot el poble i sopem tots junts així paella. Paella valenciana, en la seu garrofó, les seues pilotetes, molt bona, el punt de sal, espectacular. Té sopa amb paella vegana. Hem preparat paella vegana perquè teníem la nostra amiga que no menja carn i aleshores hem preparat vegana. I què estem fent així? Bueno, són les paelles del poble perquè són les festes de patronals i de moros i cristians estem així sopant, en, bueno, la gent sopa de comparses o bé en grups d'amics. Com veuen, aquesta cita gastronòmica va ser la millor oportunitat per als veïns i veïnes que posaren en pràctica totes les seues habilitats culinàries. Nosaltres anem sempre mirant a veure i com fan les demés les coses, no som ningú expertos. Anem a la margeta de nosaltres, no tinguem ninguna garantia segura per donar a ningú. Hem fet una paella típica del poble, de carn i verdura, ¿vale? Però bueno, el hàndicap que té esta paella és que som quasi 50 persones, entonces cada volta que s'agranda el número de comensals és més complicat fer la paella, però això té més mèrit, la paella està tan bona que ha fet el nostre cuiner. Hem posat conill, costelleta de cerdo i pollastre i bajoqueta, pelaïlla i de tot. Això sí, els ingredients per excel·lència d'aquesta vetllada van ser l'humor i les ganes de festa de tots els participants que ens deixen clar que a Montaverner la paella es menja amb... Cullera, per supost, cullera, sempre. Qui se la mengi el tenedor i gent no està bé del cap. Nosaltres amb cullera, clar, sempre, i si pot ser del caldero. Cullera sempre, sempre. Cullera, palarròs, cullera, de tota la vida. Això sap igual. Si no, no sap igual. L'acte de les paelles és sempre un dels més multitudinaris, una nit que va envair l'ambient amb l'olor i fum d'aquest plat tradicional i que va congregar a totes les generacions de Montaverner per a sopar en un ambient d'alegria, celebració i germanor. Anem a avançar-los a continuació la previsió de l'oratge per al dijous 29 d'agost. Una jornada amb sol i núvol a Xàtiva, amb màximes de 33 i mínimes de 22 graus, a Ontinyent i Énguera, cels més coberts amb possibilitat de pluja, màxima de 32 i mínima de 20 per a la capital de la Vall d'Albaida i per a la de la Canal de Navarrés, 31 i 21 graus, respectivament. L'oratge també estarà inestable a les comarques de costa. Ens n'anem fins a Gandia, que registrarà temperatures més suaus de 28 i 23 graus, i a Dénia, màxima de 31 i mínima de 22. I en l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, els mostrem aquestes dues imatges que corresponen a este mateix matí. D'una banda, amb Marinieve Sánchez des de l'Olleria i amb Josep Gandia des de Fontanars, amb estos caminadors, aprofitant la fresqueta. Com sempre, els agraïm la participació en aquesta secció. Saben que vostès també poden enviar-nos les seues instantànies a la nostra adreça info@comarcal.tv. Com sempre, tota la informació actualitzada a través de la nostra web www.comarcal.tv. És tot, ho deixem avui així. Gràcies per acompanyar-nos.